En pas ara, des dels estudis de RAC1, saben que un dels llibres més venuts ahir, també en l'àmbit dels dits mediàtics, és el llibre mediàtic de Polònia. T'estan saludant, Josep? Tan mediàtic. Ara hauria de continuar el Queco, això. Queco, digue-ho tu com si ho digués jo. El mediàtic de Polònia, tan mediàtic que va ser un dels més venuts. Matins.sí. I ara paro perquè em fa molta vergonya. Hauria dit, per un nom i posar aquí una llista de noms de gent molt venuda. No, paro perquè em fa molta vergonya. No et crec. Sí, creu-me. No et crec que et faci vergonya. M'intimides, m'he posat una samarreta del color de la teva corbata, però mira, és una cosa que m'intimida bastant. Veure l'imitat a davant m'intimida bastant. La referència de la trobada de l'imitat amb l'imitador, imitat sí, imitador no. O al revés. Queco Novell, Manel Lucas, tenim el Toni de baixa? Sí, està de baixa per una lleu intervenció quirúrgica. El que passa que hem de dir que ja estava previst abans de que sabéssim aquesta connexió que anàvem a fer. Sí. No que li agafés un pànic escènic de cop, eh? No és conseqüència de les masses ahir. No, perquè firmava amb la mà i no passa amb el nas, però vull dir... No. La intervenció té a veure amb el nas. A veure. No, ahir va ser un dia molt agradable, molt fantàstic, va ser un dia estupendo de climatologia i de com són tots els Sant Jordis, i a més aquest any encara més perquè vam vendre el que vam vendre i vam firmar el que vam firmar i vam conèixer la cara de la gent que ens mira i ens escolta, que això, com tu bé saps, i a tu també et va passar ahir, encara que no tinguessis llibre, que vas sortir al carrer i vas fer el programa des de la plaça Catalunya, també et va passar, no? Veure la cara de la gent que et mira i de la gent que t'escolta, això és el millor regal que pot haver-hi. És una gran compensació. Ja dedueixo que la intervenció petita en el Toni és allà on tu has dit, perquè ja ho has dit tot, tu sabràs els compromisos que tenies sobre si poder-ho revelar o no revelar-ho. Bueno, no. En aquests moments deu estar... No serà canvi radical, ja t'ho dic ara, eh? No? I no ens pot... No. La sort és que en aquests moments ell no ens està sentint, també. Està anestesiat. Exacte. Bé, doncs que es recuperi ràpidament. Escolteu, vosaltres vàreu decidir fer un llibre mediàtic perquè, evidentment, no podíeu fer-lo que no ho fos, perquè l'editorial us va dir traiem el màxim profit del moment d'eufòria de Polònia, perquè vosaltres vàreu dir ja per terra, mar i aire, ràdio, televisió, només ens falta el llibre. Per què? A veure, nosaltres vam fer el llibre una mica perquè ens venia de gust. I, clar, un llibre sobre el Polònia no hi ha cap altra manera de definir-lo com un llibre mediàtic. És a dir, és el llibre mediàtic en essència. És un llibre sobre un programa de televisió. Perquè a vegades es parla de mediàtics, autors mediàtics, llibres mediàtics. Aquest està clar. Està clar i nosaltres ens venia de gust fer-lo. És un llibre fet expressament, és a dir, no és control-C i control-V, no és recortar i pegar, sinó que no és simplement una llista de guions, sinó que és un llibre que explica les interioritats del Polònia. I com que ens feia gràcia despullar-nos una mica en aquest sentit davant dels nostres espectadors, doncs ho vam fer. Sí, és clar, un llibre que parla d'un programa de tele només pot ser un llibre mediàtic. No, i a més, com que almenys jo no sé escriure novel·les i ja m'agradaria, doncs m'he de limitar a escriure llibres d'aquests. O a col·laborar en un llibre com aquest, escriure'l no, a col·laborar-hi. Estava cantat que seria un dels llibres de més venda, no? Home, si mirem les audiències que està tenint el programa Polònia TV3, doncs feia pensar que molta gent voldria saber com es fa aquest llibre i com es fa aquest programa cada dijous, no? Que és una mica el que ve a explicar el llibre, com són les reunions de guió, com són les reunions de planificació, com es grava un gag, com ens caracteritzem, les interioritats, allò que no es veu cada dijous al Polònia, no? I veient les audiències doncs semblava clar que la gent tindria una certa tirada a comprar aquest llibre, no? Per saber què passa de divendres al matí a dijous de la setmana següent a la nit, què passa o com es fa el següent programa, no? A comprar-lo i a regalar-lo, perquè hi havia molta gent que venia, de la gent que venia a demanar-nos signatures, que ens deia, és per tal altra persona, no era per ell mateix. Jo crec que és el típic llibre que a una persona que segueix Polònia tu li has de regalar alguna cosa, algun llibre, i no coneixes molt bé els seus gustos, dius, calla, que jo sé que aquest tio veu Polònia, i per tant li regalo aquest llibre que més o menys suposo que l'encertaré. Vosaltres, que aquests dies també esteu indirectament promocionant, o directament, vaja, Polònia, a través de La Vanguardia i dels DVDs que regala La Vanguardia, poseu ja clarament de manifest què suposa la indústria audiovisual en aquest moment en aquest país.
un programa de televisió, un programa de ràdio, un llibre sobre el programa de televisió, DVDs a través d'un diari sobre el programa de televisió i cada dia retroalimentant-ho el programa de ràdio. Sí, esclar, i a més, doncs... Això, caixa cobri. Molt bé, molt bé. I si tens en compte, home, sí, i si tens en compte també que falta una web i que hi ha els vídeos del YouTube a internet, que aquí, com tu i com tothom, aquí sí que ningú... No, aquí no rasquem. Aquí no rasca ningú. Aquí no rasquem. Falta Polònia, la pel·lícula, i un espectacle teatral. No arribarà aviat, això, no? Falta, però no està previst. No. Falta, però no està previst, Volem agrair-vos molt sincerament des dels matins les facilitats que ens heu donat per poder estar instal·lats també durant aquesta estona a l'interior de l'estudi de RAC1, des d'on esteu emetent Minoria Absoluta. És això que hem definit aquí, amb el teu permís, un 69 ràdio-televisiu. Fet una mica seria això, Josep? Sí? Estem d'acord o no? No sé què dir-te ara, fixa't. No sé què dir-te. Aquí no notem res. M'hauràs de donar més detalls a la intimitat. Escolta, i deixa'm dir-te que estic molt d'acord amb el que ha dit en Sergi abans. Sí, t'està escoltant, Sí, home, què tal, Sergi? Bon dia. Sobre aquesta mena de competitivitat que hi ha el dia del llibre, el dia de Sant Jordi, no? Sobre qui és el més venut, qui... No sé, tu, escolta, per mi el més important és el que deia abans, no? Que ahir jo vaig veure la cara i tots vam veure les cares dels que ens miren i dels que ens escolten, i tu vas veure la cara de la gent que compra els teus llibres i tothom va tenir el contacte directe amb els seus lectors, no? O amb els seus espectadors o amb qui sigui. I fer aquesta cosa de qui ha guanyat, perquè clar, al final serà llibres de no ficció català amb tapa blanca i lletres negres i amb un dibuix vermell, fulanito de tal. Llibres mediàtics de color groc amb lletres vermelles però que no passin de 50 planes, Polònia. La classificació cada vegada és més absurda. Al final semblarà que hem de fer declaracions com els polítics a final de la jornada electoral. A mi una de les coses... manera d'haver guanyat d'una manera o altra. Una de les coses que em crida més l'atenció del dia de Sant Jordi és que cada any se sap més d'hora la llista dels llibres més venuts. Clar, a les 5 de la tarda truquen... No, abans. A les 2 de la tarda ahir circulava una llista que va variar poquíssim, no? Clar, per tant, llavors, penses, em sembla que algú reuneix la nit anterior i decideix una llista. I el mateix... I a més, no, vostè no. Eren enquestes a peu de llibreria? No, i a més, quan la màxima afluència de gent es produeix de les 2 de la tarda a les 8 del vespre o a les 9 de la nit. Bueno, és igual, és un gran dia, és el dia més preciós de l'any que tenim a Catalunya, segons el meu criteri, i ja està, tu, i ens ho vam passar molt bé tots, i tothom va sortir al carrer i va ser fantàstic. Deixem-ho, doncs, aquí. Moltes gràcies, Queco, moltes gràcies, Manel, molts records al Toni, que recuperi ràpidament. Adéu, Matins.sí. Adéu, Matins.no. Fins Polònia, pàtria querida! En directe des dels estudis de RAC1, des d'on emeten els companys de Polònia, també el Minoria Absoluta. Hi havia, però, unes altres...